La Regidoria de la Dona ofereix un ampli ventall d'activitats formatives, culturals i d'oci. Des de 2012, esta programació deixava de girar entorn a la data del 8 de març i es convertia en una oferta anual de cursos, tallers, conferències i altres activitats amb la intenció de cobrir una demanda que cada any ha anat creixent. En la vessant formativa s'ha fet una important tasca d'alfabetització informàtica, 7 cursos en els darrers 3 anys que abasten des de la iniciació bàsica fins a l'avançada i amb un interès especial en l'accés a les xarxes socials. Des de la Regidoria de la Dona s'han impulsat cursos per a millorar la capacitació i la promoció laboral. En aquest sentit, s'han fet tallers de personal shopper, de protocol, un taller d'assessorament en tècniques per a millorar en la búsqueda d'ocupació i un taller d'habilitats socials tant en les relacions personals com en l'empresa. Les activitats més sol·licitades i que compten amb una oferta més extensa dins la programació del Dia de la Dona són els tallers de manualitats. Des de 2012 s'ofereix una gran varietat de possibilitats. Diferents tallers de costura i patronatge cada any, tant en nivell d'iniciació com en altres més avançat. En aquest sentit, s'ha fet també un taller de màquina de cosir. En estos 3 anys, molta gent ha perdut la por al fil i l'agulla a l'hora d'arreglar la roba i els complements a la llar. La demanda de cursos de punt de ganxo ha portat a fer-ne en diferents modalitats. Al tricotatge de sempre s'ha sumat el de ganxet amb drapet, una variant de moda. Cada època de l'any requereix un curs diferent i adaptat a les necessitats. En un mes de març es feia este taller de moneders fallers i també este altre d'imperdibles de feltre molt de moda i que es va personalitzar amb tronadors i falleres. En un mes de desembre no podia faltar el taller de decoració nadalenca. Aprofitant materials reciclats, es feia el taller de bijuteria, complements de moda a partir d'allò que ja no es necessita. I entre els tallers que s'adapten a la moda, este per personalitzar els cabassos de palla que amb poc d'esforç poden convertir-lo en un bon accessori. Una de les novetats del 2014 va ser el taller de boixet, una activitat conjunta amb les ames de casa Tirius i que deixava aquesta exposició a la casa gran. I un dels tallers innovadors ha estat el de bricolatge domèstic per aprendre a solucionar els problemes diaris de la casa. Un taller que cada any no falla és el de cuina. Se n'han fet de menjar mediterrani amb plats de diferents països i també per aprendre a preparar arròs, des de la paella valenciana a un risotto italià. Tot això acompanyat d'un taller de cata de vins. En esta línia s'ha fet un taller de nutrició pensat per a dones. S'adaptava al ritme de vida i a les necessitats en funció de l'edat i les diferents situacions personals. S'han fet cada any tallers de risoteràpia i tallers de relaxació com a ajuda per eliminar l'estrès. La Regidoria de la Dona organitza en els últims anys diferents eixides culturals. S'han fet visites a ciutats com Castelló i Alacant amb els seus museus i edificis emblemàtics i a Madrid a veure diferents espectacles. Junt a Quercus, la Regidoria de la Dona celebra cada any una excursió pel terme municipal per conèixer l'entorn natural del municipi. També en 2014 es feia a la Casa Gran l'exposició Dones Pintores de la Pobla, una mostra del treball fet al taller de pintura en col·laboració amb l'Escola Municipal d'Arts Escèniques. Un lloc destacat ocupen les conferències. Cada any són diverses les xerrades organitzades per esta delegació. L'ansietat, la depressió i l'estrès en la dona, enganys i estafes més freqüents, iniciativa a l'ocupació i recursos d'integració, el càncer ginecològic i de mama i la violència de gènere per als escolars de la Pobla. Un conjunt de conferències dirigides a un públic divers i amb una temàtica àmplia. Entre els actes més participatius està el Dinar de la Dona,
una trobada anual que ja és tota una tradició i que es fa coincidir amb el cap de setmana del 8 de març. En la darrera edició va comptar amb prop de 500 dones al voltant de la taula. I entre les activitats d'esta regidoria destaca la passarel·la de la moda, que cada any innova i mostra allò que s'ofereix a les tendes i perruqueries de la Pobla. Més de 150 models a la passarel·la i 500 espectadors en una cita que ha complit 3 edicions. En conjunt, la Regidoria de la Dona ofereix una àmplia programació que cada any ve encapçalada per una imatge que la identifica. Amb el concurs de cartells del Dia de la Dona, s'escull aquella que millor simbolitza este treball per la igualtat. En els últims 3 anys, la Regidoria de la Dona ha impulsat més de 60 activitats que responen a la demanda de les veïnes de la localitat. En 2014, unes 3.000 persones participaven de la programació del Dia de la Dona.